I a aquesta hora connectem via telefònica amb l'Olotí Lluís Juncà, regidor a Olot per Esquerra Republicana i cap de l'Oficina de Vicepresidència i de la Conselleria d'Economia, que ha viscut els fets d'aquest matí des de primera línia política a la conselleria. Lluís Juncà, bona tarda. Hola, bona tarda. Com ha viscut vostè l'actuació de la Guàrdia Civil d'aquest matí? Bé, jo he arribat a la Conselleria d'Economia aquest matí, a les 9, després de deixar la meva filla a l'escola, i ja estava advertit des de feia estona que hi havia la Guàrdia Civil, que hi havia alguns companys meus que no havien pogut arribar a la feina, que rumorejava que estaven detinguts, i bé, quan jo he arribat he pogut passar entre la gent que ja s'acumulava allà, la Guàrdia Civil m'ha fet identificar, i després quan hem arribat ja als nostres despatxos hem pogut començar a recopilar informació del que havia passat, i de fet a hores d'ara encara no ho tenim del tot clar, quants doncs, companys estan detinguts, on estan detinguts, i què pensen fer amb ells, diguem-ne. Sembla ser que hi ha hagut una dotzena de detencions. Què suposa el que ha passat per Catalunya, pel govern de la Generalitat? Bé, suposa un atropellament de les nostres institucions, una vulneració dels drets i de les llibertats que els catalans hem intentat anar reconquerint al llarg dels darrers 30 anys, i em sembla que ja no hi haurà marxa enrere, que després del que passa avui i del que passarà els propers dies i fins a l'1 d'octubre, em sembla que està clar que Catalunya o decideix ser un estat normal com qualsevol altre estat a Europa o dins d'Espanya no hi ha futur. De fet, i després d'una reunió d'urgència, el president Puigdemont ha comparegut fa poca estona i ha dit que s'havia vulnerat l'estat de dret. Què tenen previst fer? Bé, en primer lloc, el que tenim previst fer és denunciar a tot arreu i fer que tothom sigui conscient que el que ha passat avui és gravíssim, que no té antecedents en cap país democràtic que es vulgui anomenar així i que, per tant, això que han fet avui supera qualsevol límit, qualsevol línia vermella que ens haguéssim pogut imaginar que volguéssim posar la voluntat dels catalans per decidir el seu futur i que, per tant, va molt més enllà d'intentar evitar l'1 d'octubre. No? Però, bueno, en paral·lel, també nosaltres volem dir que una potser la reacció més potent que podem tenir és mantenir la convocatòria de l'1 d'octubre i la forma més civilitzada de protestar contra el que ha passat avui és que tothom vagi a votar l'1 d'octubre. De fet, la ciutadania també s'ha mobilitzat ja des d'aquest matí i aquest vespre també hi ha concentracions previstes. Quin creu que és el missatge amb què s'ha de quedar la ciutadania i què ha de fer? Bueno, el missatge és que ha arribat l'hora de la veritat, ha arribat l'hora de ser al carrer, de ser actius, de defensar les institucions i les llibertats i els drets que tenim com a ciutadans i com a poble, i que això es fa sortint al carrer i que es fa parlant amb la gent i es fa animant a tothom a sentir-se partícip d'aquesta comunitat, d'aquesta nació que som, i per tant a sentir-se actius cadascú de la manera que pugui. I segurament la més útil ara mateix, aquests dies que vivim, és ser al carrer, és engruixir els carrers i les places dels nostres ciutats i demostrar amb la nostra presència que estem en contra del que està fent l'estat espanyol. Diu que la millor resposta també serà que la gent vagi a votar l'1 d'octubre i el president Puigdemont, de fet, ha dit que així serà. El registre que es va fer ahir a Unipost pot representar un problema important de cares a que continuï endavant? Nosaltres tenim plans alternatius per moltes de les coses que ja preveiem que podia fer el govern espanyol. Intentarem fer-los valdre, intentarem que el dia 1 d'octubre es pugui votar amb la normalitat que es pugui, però la gent no és tonta i la gent ja veu que davant d'un estat que utilitza tots els mecanismes, la Guàrdia Civil, fins i tot l'exèrcit, per evitar que la gent pugui votar, difícilment un govern amb les forces que té, com el que té el català, podrà garantir una votació a l'ús, no? Diguéssim, com estem acostumats. Malgrat tot això, nosaltres creiem que serem capaços de fer que la gent pugui votar d'una forma normal. Doncs Lluís Juncà, moltes gràcies per aquests minuts, per atendre'ns en aquests moments claus per la política del país i fins aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.